Bona tarda a tothom! Capítol 38 de la sèrie Minecraft per a profes. Com us deia l'últim dia, avui ens dedicarem a treballar una mica més els detalls, el realisme i a l'acabar de completar aquest poble que ja fa uns capítols que tenim entre mans. I vaja, una de les coses que m'agradaria fer avui, a part de començar com moltes vegades canviant el temps al dia per poder veure millor allò que estem fent, és construir un vaixell. Per exemple, és quelcom que crec que li dona bastant d'ambientació, no? De trets en aquest petit poblet. Així que crec que construirem en aquesta zona d'aquí, que veieu que hi ha aquests blocs, he posat una mica la base respecte a la qual tinc pensat un disseny, un model. No seria la meva especialització construir vaixells, de fet em sembla que serà el primer o el segon que construeixo, però vaja, crec que alguna cosa sortirà. Primera cosa, per construir a l'aigua, evidentment haurem de tirar un pilar que ens permeti posar aquest primer bloc, d'acord? Ara ja els podem treure, però en un primer moment necessitem una base de recolzament perquè si cliquem a l'aigua veurem que no podem posar-hi blocs, d'acord? He construït aquesta part d'aquí perquè és bastant central del vaixell, la tanca, amb aquestes decoracions, que em serviran una mica de referència per intentar reproduir el disseny que tinc al cap. A veure, per començar, tenim aquí al principi del que seria una espècie de quilla, diguem-ho així. Podem fer-la una miqueta més ampla. No sé si ens quedarà el vaixell massa fora de l'aigua, ja ho veurem, el que passa és que això no ho veurem fins al final, la veritat, però vaja, és qüestió de fer proves, no queda una altra. Aquí podríem allargar una mica més aquesta tanca, per exemple. Aquí posarem dues lloses. Treballo amb lloses perquè, com que no tenim línies curves en el Minecraft en cap bloc i hem de simular les curves, les línies corbes amb escales i amb lloses i tal, amb mig blocs, sobretot quan treballem amb mides petites de vaixells, normalment és més pràctic de fer, no? Podem posar un petit detall en aquí, això serà la part de davant, d'acord? I ara, per exemple, la part de darrere, podríem posar llosa així i una llosa així. Per exemple, en aquesta banda d'aquí posarem una llosa a la part de sota, replicarem el disseny a l'altra banda, és a dir, en aquest cas posem llosa, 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 i en aquesta part de sota, com que teníem blocs dobles, si no recordo malament, els posem també. Fem els botons, que ens donen aquest petit detall de decoració, això ho podríem posar al final, però com que ja ho tinc clar, ho poso. En aquesta banda de davant ens manca posar aquestes dues lloses aquí, he d'acabar de veure com queda això. Aquí possiblement un parell d'escales del revés quedarien bé, si poguéssim, però no podem, hauríem de posar una altra llosa i posar l'escala aquí, el que potser tampoc queda malament, però vaja, ho veurem al final. Perfecte, posem això aquí i seguim amb el disseny per la part de darrere, no? Per exemple, aquí ens falten les tanques, també, posem-les ja, 1, 2, 3, 4, ja veieu que ja té una forma força important de vaixell. Estic pensant que podríem posar alguna cosa així, per exemple. Això podríem posar aquí una altra llosa i aquí una escala, per exemple. Aquí sí que les escales tampoc les podem posar, però possiblement sí que aquí hi quedin bé. Ara ho veurem també amb una certa perspectiva. Podem posar un cofre que sempre dona un detall interessant aquí a la part de darrere, per exemple, aquesta zona d'aquí. Com us deia, segurament el més interessant seria que això estigués mitja llosa dintre de l'aigua, no? Perquè això ara mateix queda com una mica aquí flotant del no-res, d'acord? De moment ho solucionarem també posant aquestes lloses aquí, que crec que li donen un toc interessant, potser inclús que podem posar aquí és posar el timó, si ens deixa, per exemple així. Fa aquest efecte estrany perquè no està posat a l'aigua, el podem posar aquí, per exemple. No, doncs ja m'agrada, ja m'agrada la cosa, la veritat. Ja m'agrada la cosa. Li podem posar un màstil, no sé si aquí, no sé si... Ara que tampoc vull que tingui un màstil massa alt, un vaixell d'aquestes característiques. No m'agrada això que es fusionin les tanques en aquí, però vaja, no hi podem fer res més, a no ser que traiem aquest bloc d'aquí, posem una llosa o posem alguna altra cosa, però vaja. Doncs no queda malament, No queda malament canviar això per aquest bloc, potser. Bé, de moment ho deixarem així, i en tot cas, si no, com que no es veu tampoc, aquestes tanques que s'enganxen una amb les altres, doncs tampoc és massa problema. Molt bé, doncs com a disseny inicial ja m'agrada bastant, no sé si li faria masses més coses. Potser podríem posar el que dèiem aquí també de les escales, posant una llosa i una escala
una llosa i una escala. El que passa és que llavors aquesta zona d'aquí no m'agrada tan tancada, així que em sembla que això doncs no ho farem. Potser si posem aquí només una llosa queda millor. Vaja, aquí podríem estar provant, ja veieu, doncs, durant una bona estona. Així que bé, tirarem pel dret, que tampoc és quelcom. Com sempre us he comentat al llarg d'aquesta sèrie, no volem fer dissenys massa complicats, sinó més aviat coses senzilles doncs, que tothom pugui construir doncs, amb uns mínims, amb una mínima dedicació. No? Estic pensant que a l'igual aquí podríem posar això d'un altre color, per exemple, aquí posar una petita llosa també. Ara ja és qüestió d'anar-li donant una mica de color. Per exemple, les plaques aquestes doncs, també tenen aquest color que ens interessa, tot i que aquí no les podem posar, però aquí sí, i li donen una mica més de relleu, possiblement. Aquesta d'aquí no sé si m'agrada, potser també m'agrada un pal, sí, em sembla que sí. I vaja, poca cosa més, perquè aquí podríem posar aquesta llosa també que teníem abans i posar això aquí, veure què tal queda. Aquí podem posar un altre botó, aleshores. No queda malament, no queda malament. El que passa és que això d'aquí, aquí podem posar una tanca, doncs no sé, no sé. Bé, ja veieu que aquestes coses al final doncs, són qüestió d'anar-ho provant, d'anar provant diferents dissenys, diferents opcions, a vegades anar endavant, enrere. Ara mateix doncs, no sé si m'acaba d'agradar el canvi que he fet, però vaja, com us comentava, no m'hi vull entretenir més, així que ho deixem en així i vaja, si m'agrada, si em ve de gust canviar alguna cosa, doncs ja ho faré, d'acord? Molt bé, podríem fer-li també una vela, diguem-ne, no? Però vaja, de moment crec que amb una certa distància, que és la idea, ja queda bé el tema, no? Una altra cosa interessant de fer, per exemple, seria agafar una d'aquestes barques, acostar-la en aquesta zona d'aquí, com si estiguéssim descarregant el vaixell, diguem-ne, no? Que porta... De fet, el que m'agradaria fer, ara que ho penso bé, és posar algun cofre més, perquè si estem pensant en un vaixell de càrrega que porta mercaderies en el port i tal, doncs segurament és interessant doncs, posar algun cofre més, diguem-ne, no? M'agradaven aquestes lloses aquí, però crec que els cofres hi donaran un toc més interessant, no? Aquí potser sí que deixarem la placa. Com us vaig comentar, si algú no té un especial interès en aprendre a construir coses més decoratives o quelcom així, aquests capítols se'ls pot saltar perfectament i saltar directament a la segona part, a la que estigui publicada, que ho estarà en breu, ja sobre la creació del mapa d'aventures o anar treballant doncs, el Minecraft tècnic. Molt bé, doncs crec que de moment es quedarà així. Estic pensant que potser un estendard, no sé si me'ls deixarà posant a la tanca, sí que em deixa, perfecte, doncs ens podem posar en aquí, no sé si dona l'efecte que jo voldria, la veritat, una mica com de vela plegada, diguem-ne, però vaja, no acaba de tenir l'efecte que voldria. Potser de lluny sí, però a la que ens acostem no hauríem de fer més proves, si normalment això es fa en blocs de llana, no? Recordeu quan vulgueu trencar estandards, perquè si no apunteu bé us trencarà el bloc de darrere. De fet, no sé si deixar aquests, potser trencarem el de sota. Apunteu en aquí i hauria de funcionar. Perfecte. Posem la tanca que hem destruït. No sé si potser aquest també el trauria i deixaria només un estendard a dalt. Tinc dubtes sobre això, així que de moment en posarem un aquí al mig purament com si fos una... No m'agrada, fora. Aquí sí que els podem posar, també és una altra opció, tampoc m'agrada. Bé, no vull estar 3 hores, com deia, en aquí, tot i que al final sempre ho acabo fent, oi? Perquè aquestes coses, doncs, enganxen, no ens enganyarem. Però vaja, ja tenim aquí un petit vaixell al voltant del nostre petit port. Podríem també, doncs, per exemple, ara que tenim això, doncs, estirar una mica el moll, per exemple, no? Simular com si el vaixell estigués més al port, diguem-ne, no? Seria una opció, per exemple, per donar-li també una mica més de toc. De fet, aquí podríem fer millor el lloc on toca, Mirc. Perfecte. Posem un parell de columnes més, aquí també. I així, diguem-ne, doncs tenim com una espècie de petit espai, no?, en el que es pot accedir, doncs, també en el vaixell que està atracat a port. Potser aquestes d'aquí les traurem i deixarem simplement, doncs, aquestes d'aquí. Perfecte, doncs es queda així. Li trec una captura per poder-lo reproduir si n'he de fer alguna altra. I vaja, saltarem a una altra cosa.